angoixa, o bé faríem una llista molt llarga. Jo em vaig estar entretenint i em van sortir 105. 105 fenòmens efectius. Vale, perfecte, molt bé. Llavors, ara jo faré, tot i que no tinc gaire temps, faré una mica d'història, una mica d'història. És molt petit i des d'allà no ho veureu, però Aristòtil va parlar d'intel·lecte, de voluntat i de passió. On estan les emocions? A l'intel·lecte, a la voluntat o a la passió? A la passió. I Aristòtil deia que l'intel·lecte controla la voluntat i la voluntat controla la passió. Vull dir que des de fa 2.500 anys, conceptualment, les emocions s'havien de dominar. A finals del segle XIX, un metge francès que es deia Charcot es va interessar per la histèria i feia unes demostracions cada dimarts a París. I llavors, tractant pacients histèriques, perquè majoritàriament eren dones, doncs va veure que la sintomatologia millorava molt només pel fet que la gent pogués parlar del que li havia passat. I llavors, la idea que fins llavors es tenia i era que la histèria era provocada per la degeneració del teixit cerebral, es va veure que era fals, perquè i es va arribar a la conclusió que la histèria estava provocada pel trauma psicològic. I al fer una cosa tan senzilla com parlar-ne, doncs millorava de manera significativa la sintomatologia. Això va passar fa més o menys aquests 100 anys. I més tard va aparèixer el psicoanàlisi. Freud era un dels deixebles de Charcot, no? Perquè va veure que allà hi havia alguna cosa que se li escapava i llavors va ser quan es va interessar per l'inconscient i va elaborar la seva teoria. Més endavant, cap als anys 40, als anys 50, va aparèixer el conductisme. Aquí tenim un parell de fotografies, aquests senyors són en Watson i en Skinner, i parlaven del condicionament clàssic i el condicionament instrumental. I llavors la idea era, si tu associes a un estímul agradable una conducta, reforces la conducta, si l'associes a un estímul desagradable, doncs el que fas és extingir la conducta. I si dones un premi o dones un càstig, això també modula la conducta. Per tant, ja tenim una manera de dominar, d'alguna manera, la conducta de les persones. Conductisme. En aquella època es parlava de la caixa negra, en el sentit que només podem observar la conducta i no podem arribar més enllà. Anys 40 i 50. També, als 50 i 60, un anglès que es deia, un psiquiatre anglès que es deia John Bowlby, va elaborar va estudiar la vinculació de les criatures amb els seus cuidadors principals i va elaborar una teoria molt interessant que té molt a veure amb la capacitat que tenim les persones adultes de regular les nostres emocions. I això va ser això, doncs ja fa més de 50 anys. Una figura, si vau venir a la xerrada que va fer la Teresa, doncs coneixereu la teoria d'en Bowlby, de l'attachment, de la vinculació. Molt interessant. En aquell moment es creia, a pesar dels estudis de Bowlby, que el que modifica, el que, per exemple, que una criatura es vinculés a la mare era perquè la mare li donava aliments. I llavors hi va haver el Harlow, això és un experiment molt conegut, una mica referent, va fer una prova que en aquell moment, quan ell la va proposar, va semblar que era molt absurda, que eren unes cries de mico, doncs els hi va fer aquestes, veureu aquí, no? Les veu. Hi havia una mare de roba que estava una mica més una calentona i es movia una mica, i l'altra que era de ferro. I llavors l'aliment només la donava la mare que era de ferro. I el que es veia era que el mico estava amb la que estava calenta i la que era de roba. No? Llavors aquesta és una imatge típica, doncs, que el mico està amb aquesta mare, però diguem-ne, va cap a l'altra per alimentar-se. No? Però llavors això va sorprendre perquè va contradir la idea que llavors es tenia que el que movia aquesta conducta era l'alimentació. Més endavant, cap als anys 60, vam passar del conductisme al cognitivisme. Llavors sí que vam entrar a la ment, però parlàvem del pensament. Llavors la idea era que el pensament domina l'emoció. Llavors és tota aquesta època de les idees irracionals, del parar el pensament negatiu i d'incidir sobre el pensament, incidir sobre les emocions a través del pensament. Vull dir que hem parlat del conductisme, hem parlat del cognitivisme, que són dues corrents, diguem-ne, diferents, però que intenten abordar la conducta, que té a veure amb l'emoció, o intenten abordar el pensament, que té a veure amb l'emoció. Llavors hi ha més coses, però que no... Bé, hi ha més coses. Llavors, evidentment,
apareix el concepte d'intel·ligència emocional, que no és de Daniel Goleman, és de dos psicòlegs, es diuen Mayer i Salovey, en la presentació això ho podeu mirar amb més detall. Llavors, l'any 96, Goleman publica el llibre d'intel·ligència emocional, i que el concepte no és seu, i el que fa és identificar cinc dimensions si haguéssim de definir la intel·ligència emocional de manera senzilla, diríem, és la capacitat de reconèixer i regular les pròpies emocions i les emocions alienes. És una manera senzilla de definir la intel·ligència emocional, que en definitiva Goleman no diu res nou. El que fa és, jo crec, sobre el meu punt de vista, això és la meva opinió, Goleman troba un nom que té èxit, un nom que sona bé, i el que fa és recollir aportacions d'altres persones, però el que fa no. Goleman, diguem, en tot cas, bueno, ni tan sols el nom és seu, no? Llavors ell identifica cinc dimensions, que són aquestes que tenim aquí apuntades, que són el coneixement de les pròpies emocions, la capacitat de regular les pròpies emocions, l'automotivació, la capacitat de motivar-se a un mateix, reconèixer les emocions alienes, que això és l'empatia, i el control de les relacions. En un dels llibres que publica Goleman identifica aquestes cinc dimensions, en un llibre que publica una mica més tard s'encarrega una, es carrega aquesta d'automotivació i deixa les altres quatre. Llavors, Goleman, en els seus llibres, per exemple, doncs fa referències, ell no parla del cognitivisme, però el que sí fa, Goleman és psicòleg i periodista. I jo he sentit algú parlant de Goleman que deia i fa servir més la vessant de periodista que de psicòleg. No? És a dir, el que sabe és vendre el producte. Llavors, Goleman, en el seu llibre, el llibre de l'any 96, doncs ell parla, per exemple, per gestionar les emocions negatives, diu ell, ell parla de canviar el pensament. I això és una estratègia de la psicologia cognitivista que és de fa, doncs això, 50 anys. Però en tot cas, Goleman parla d'això. Llavors, què és una emoció? Perquè, esclar, quan jo us he demanat emocions, i clar, cada autor, també hi ha autors que difereixen en quines són les emocions bàsiques, però en general hi ha bastant acord que les bàsiques són la ràbia, la por, l'alegria i la tristesa. I llavors podríem, aquestes quatre emocions bàsiques les podríem identificar, les podríem situar en dos eixos, la ràbia i la por vinculades a la supervivència i l'alegria i la tristesa vinculades a la vinculació, a l'attachment. És a dir, quan jo em sento vinculat als altres, això em dona alegria. Quan es trenca la vinculació, això em provoca tristesa. I la ràbia i la por vinculades a l'eix de la supervivència. Quan jo no sento amenaçada la meva supervivència, estic tranquil. I quan jo sento amenaçada la meva supervivència, doncs de manera sota control no voluntari, de manera involuntària, se m'activa una resposta que fa que vagi a agredir en l'objecte que sento que amenaça la meva supervivència i per això faig servir la ràbia, o el que faig és, amb la por, tres coses. No? La por té tres respostes, que són la immobilitat, l'agressió defensiva o la fugida. Aquestes són les tres respostes de la por. Llavors hi ha autors que n'hi posen d'altres, com la sorpresa, el fàstic, altres emocions bàsiques, però bueno, jo diria que amb aquestes quatre hi ha bastant, bastant acord. Llavors, les emocions, és a dir, quan a l'entorn no passa res, tu estàs tranquil, i quan a l'entorn tu perceps alguna cosa amenaçant, doncs s'activa o la por o la ràbia. I això es manifesta en tres àrees diferents, que són hi ha l'emoció, doncs hi ha la cognició, quan tu t'enrabies no tens la teva cognició disponible, sinó que més aviat el que fas és orientar-te a l'objecte. I fisiològicament també hi ha canvis en el teu organisme, no? La tensió muscular, per exemple, i la teva conducta canvia. Quan tu tens por, també passa això. És a dir, les emocions venen de baix, per dir-ho així, i afecten aquestes tres dimensions. El cos, el pensament i la conducta.
Llavors, quan es parlava del conductisme, s'incidia en aquesta manifestació de l'emoció, però la resposta orgànica que tu tens doncs continua sent la mateixa. Llavors, hi ha autors, i amb això Goleman, el que diu Goleman, el Goleman diu coses contradictòries entre elles. Llavors, el Goleman una mica s'ho fa anar bé, però el Goleman planteja com a maneres de regular aquestes estratègies de només controlar un d'aquests aspectes. I això veiem, i això és més enllà de Goleman, però jo us vull parlar també d'altres visions sobre les emocions que a mi personalment em semblen més adequades, doncs que la gestió de les emocions més correcta no és tant de canviar el pensament o de modular la conducta, sinó atendre-les d'una altra manera, que després jo arribaré. Llavors jo deia, quan l'entorn és tranquil, tu estàs tranquil, quan sents l'amenaça de la supervivència s'activa l'emoció i les emocions, les emocions no les hem de regular perquè estan vinculades a la supervivència. I ara si parlem de ràbia i de por. I les emocions de manera natural s'activen i de manera natural es desactiven. Sobretot si tens oportunitat de compartir això amb algú. Ara bé, què és el que passa? I això Goleman en el seu llibre no ho diu, però per mi és una idea molt important. Jo fa 16 anys que em dedico a aquests temes i quan vaig aprendre això que us expliqué ara, va canviar molt la meva, com jo entenia la gestió de les emocions, que és una idea important. I és, quan tu tens una emoció, si aquesta emoció tu no la pots expressar de manera natural el teu organisme faria, hem parlat abans de les tres dimensions, no? La cognitiva, la fisiològica, l'orgànica i la conducta. Aquesta emoció queda, d'alguna manera, queda, el cicle queda incomplert. Estem parlant de l'activació. I si l'emoció no es pot desactivar, perquè per l'entorn que tens en aquell moment, per el que tu mateix et dius, per les creences que tu tens sobre la tristesa o sobre la ràbia, si l'emoció no es pot desactivar, jo me'n revio molt, però tinc un entorn que el que fa és invalidar-me aquesta ràbia. Jo, per exemple, faig atenció al dol. Doncs hi ha gent que t'ho explica, no? Ostres, jo estic malament i l'entorn el que espera és que estigui bé, perquè ja fa, doncs, jo què sé, un any que he tingut aquesta pèrdua. Llavors, jo sento que no puc expressar això. Vale, doncs aquesta emoció queda, no es pot desactivar del tot. Llavors, el cicle natural de les emocions és l'activació i la desactivació total. Si les meves emocions les visc d'aquesta manera, jo estic bé i les meves respostes emocionals seran proporcionades als estímuls que hi hagi al meu entorn. Quan aquest cicle no es pot complir de la manera adequada, perquè l'entorn m'invalida la resposta, oh, encara estàs així, home, hauries d'estar millor, no te'n revis, que no val la pena, i el que fan és fer-me un raonament cognitiu perquè jo no me'n revi, no? I dius, no, veus que no et va bé això? Que... Vale. Doncs aquest intent des de la cognició de no deixar-me viure l'emoció i això que em passa a mi de no poder viure l'emoció fa que l'emoció no es desactivi completament, sinó que es desactivi parcialment. Llavors l'emoció es converteix en un estat emocional. Llavors, entendre la diferència entre una emoció i un estat emocional és molt important. Quan jo us demanava, dieu-me emocions, m'heu dit emocions i m'heu dit estats emocionals. I, de fet, parlem d'estats emocionals perquè són maneres, diguem-ne, són mostres d'emocions que no s'han completat. Però hi ha estats emocionals i podríem parlar, però no en parlem, d'estats conductuals, com per exemple estar hiperactiu o estats corporals, no? D'estic molt tens, o estats cognitius, estic obsessiu. Però què vull dir amb això? Que quan no completem de manera natural el cicle de les emocions es transformen en estats emocionals. I això què vol dir? Doncs que si jo tinc poca consciència emocional, i aquesta és la dimensió 1 del Goleman, jo diria, bueno, sí, jo estic neguitós, estic nerviós, però no sé per què ho estic. Però hi ha una mala gestió de les emocions al darrere, perquè l'emoció no ha pogut completar aquest cicle que de manera natural ajuda a que estiguem bé emocionalment. Les emocions, totes les emocions tenen un objecte. Quan tu t'enfades, t'enfades per alguna cosa. Quan tu tens por a alguna cosa. Quan tu passes d'una emoció a un estat emocional, o sigui, jo tinc molta ràbia, però
però aquesta ràbia no la puc expressar. Vale. Doncs, quan jo em quedo en un estat emocional, estic irritable, em sento frustrat, critico, em queixo, estic malament, estic de mal humor, fa un mes, fa tres mesos, fa cinc anys, puc perdre l'objecte. Llavors, estic enfadat i no sé per què estic enfadat. I la gent em diu, escolta, estàs de mal humor, què et passa? Jo no ho sé el que em passa, però hi ha hagut alguna cosa que m'ha activat la ràbia i la meva ràbia no s'ha desactivat completament. Aneu seguint el que faig? Jo faig els gestos aquests perquè això sempre ho explico en un dibuix, però bé, em sembla que ho puc explicar així també. Llavors, aquesta idea, això tan senzill, doncs és important. Quan una persona està en un estat emocional, diguem-ne que és que ja, és com si no partís de la línia de zero, no? Ja parteix d'un nivell d'activació que no està tranquil, està més activat del compte. Llavors, quina és una senyal de viure en un estat emocional? Que les teves respostes són desproporcionades. Llavors hi ha una cosa, que el normal seria que t'enfadessis una mica, perquè tothom s'enfadaria una mica, allò li doldria una mica, i la teva resposta és desproporcionada. Llavors, què passa? Doncs que tu ja vens carregat d'una història que no saps quin és, però tot allò et dona diguem, ja parteixes d'un nivell més alt, la teva resposta està desproporcionada. Llavors, diguem, aquí hi ha un problema. És que, llavors, des de fora, si no entenem què ens està passant, la gent ho pot dir, home, però no n'hi ha per tant. Clar, no n'hi ha per tant, però el que em passa a mi és que hi ha una història que jo no tinc resolta que fa que respongui d'aquesta manera. I racionalment sí que tens raó, però les emocions no responen a la raó. És a dir, jo no m'enrabio o tinc por perquè ho hagi decidit cognitivament. Les emocions apareixen i venen de baix. Llavors sí que hi puc posar cognició, però l'emoció ja la tinc. Puc controlar la conducta? Sí, d'acord, puc controlar la conducta. Sí? Molt bé. I fem una mica un condensat, no? Però bueno, ja... No? Em penso que amb l'estona que tenim doncs ja està bé, no? Vale. Anem a veure, jo llavors, el Goleman el que fa és, ell identifica competències per cada dimensió, aquestes cinc, que després van ser quatre dimensions, identifica unes competències, i una de les competències és l'empatia. Llavors, l'empatia és una habilitat, no? La gent que tenen empatia, doncs, potser algú que conegui la intel·ligència emocional dirà, ostres, tu tens molta empatia, no? Perquè tens molta intel·ligència emocional perquè tens empatia. Sí, jo diria que l'empatia potser és l'habilitat, no sé si dir la més important, és molt important l'empatia, que és això, el detectar, o sigui, és el saber intervenir quan l'altre té un estat afectiu, una emoció, doncs saber intervenir de manera que la teva intervenció l'ajudi a sentir-se còmode, no? És a dir, posar-li paraules al que l'altre sent. Bueno, en fi, tothom sap el que és l'empatia. Vale, llavors, per exemple, jo quan preparava aquesta xerrada pensava, bueno, una de les vostres feines, no? Que és donar males notícies, una situació difícil. Doncs anem a donar quatre pautes senzilles de com donar males notícies i a partir d'aquí parlarem una miqueta de l'empatia i recuperarem una mica això que explicava de les emocions al començament. Llavors jo aquí us he posat 8 punts, que siguin com, no, per intentar concretar doncs 8 idees clares per tenir en compte quan jo he de donar informació difícil a algú. Idees basades en l'experiència i en el coneixement. Vale, la primera, context adequat, privat, tranquil, sense interrupcions, bueno, perquè això ajuda la gent a poder centrar-se, allò, fàcil i intuïtiu. No? Llavors, hem de saber, clar, hi ha casos molt diferents, no? En el cas d'haver de comunicar una mort inesperada, no ens preguntem ni què sap ni què vol saber, però potser en el cas d'haver d'informar un pacient d'una malaltia, sí que hem de saber què sap i fins on vol saber. I llavors això és tenir el punt de partida i tenir el punt d'arribada. No esbrinar què sap per saber on he de començar jo, o si començo enrere, no allargar-me gaire perquè li dic coses que ja sap, i saber fins on vol saber. No sobrepassar aquest límit tampoc. Doncs aquest seria aquest segon i aquest tercer punt, i després informar, donar la informació. Vale. Llavors, si tu dones la informació de manera directa i clara,
Miri, vostè té, doncs, això, és a dir, el cervell emocional funciona d'una manera que el fet de saber, si la persona sap que la informació que rebrà serà difícil de pair, té temps de preparar-se i de que l'impacte sigui menor. Si la notícia l'agafa de sorpresa, és més probable que tingui una experiència traumàtica. I dic traumàtica en el sentit de que sigui una experiència que a partir de llavors, cada vegada aquella persona visiti aquell centre o vegi aquell metge o conegui una situació similar, se li activi doncs, tota una resposta orgànica. És un trauma, diguem, un trastorn d'estrès posttraumàtic, una de les la sintomatologia que té doncs, són això, no? Els malsons, els flashbacks, l'habitació, doncs, has de tenir en compte, quan donis la informació, de primer donar el toc d'atenció. No digui, oi, tio, doncs miri, tinc males notícies i això ajuda la gent a armar-se. Per exemple, amb dol, un dels motius que fa que la gent es quedin encallats en la primera fase del dol, que és el xoc, és que quan se'ls ha donat la mala notícia, doncs se'ls ha dit sense cap mena de preparació, o se'ls ha trucat a casa i se'ls ha dit per telèfon i aquella persona estava sola a la nit i allò l'agafa completament desprotegit. Doncs poder-se, que la gent sàpiga, intueixi que el que rebran serà difícil de pair, els ajuda a, neurològicament, diguéssim, preparar-se i que l'impacte sigui menor. Per tant, toc d'atenció. Contacte visual, és a dir, les emocions les gestionem millor en contacte amb un altre. I llavors, val, jo puc llegir el diagnòstic, però si hi ha algú que mostra sensibilitat i empatia, això fa que com jo paeixi això sigui millor. Això m'ajudarà. Per tant, contacte visual o sensibilitat, no? Quan s'informa. Dóna temps per processar, parla de pressa i deixa silencis. Formació mèdica, aquest tipus d'informació mèdica, és difícil de pair. Llavors, si tu parles molt de pressa, és a dir, quan tu dones la informació a la gent se li plantegen moltes coses i molts interrogants i molts dubtes. Llavors, si tu vas de pressa, faig un parèntesis ara, que si tu vas de pressa has de plantejar-te que et passa també, perquè anar de pressa, el cicle de les emocions, parlant de pressa les emocions no ens atrapen. I llavors, si tu parlar de pressa i parlar molt, doncs són senyals de dificultats en la gestió de les emocions. Si això ho fas tu, quan informes no, de com necessitat d'acabar o d'incomoditat a l'estallar, doncs això també t'indica potser alguna cosa emocional que has de resoldre. Aquestes emocions que apareixen en determinades situacions també t'indiquen alguna cosa. Llavors, des del conductisme et diria no, fes això, o des del conductivisme et diria no, pensa que... Però una altra opció, que a mi em sembla que és la correcta, és que hi ha emocions que, quan no són ajustades a la realitat, això t'indica alguna cosa. Llavors, quan jo estic allà, estic nerviós, doncs m'he de plantejar, diguem-ne, què em passa, no? Goleman no parla d'això en el seu llibre, en les seves publicacions, no parla d'aquest enfocament que jo estic donant ara. Tècnica narrativa explica una mica, narra el que ha passat, que així la gent també té aquest temps de dir, ui, això pinta malament, no? I ja intueix el que li dirà, però té uns segons per preparar-se'n. Explica els motius. El cervell necessita entendre cognitivament les coses. És a dir, per integrar les experiències que ens passen a la vida, les hem de viure en dues dimensions. Dues. Hi ha gent que diu tres, que són cognitivament, tu has d'entendre el que passa. Si no entens el que passa, costen de pair les coses. La gent necessitem entendre el que passa, una dimensió, i l'altra dimensió és la dimensió emocional. Jo necessito viure emocionalment l'impacte del que m'està passant. Llavors, hi ha gent que afegeix el cos, però, de fet, el cos i les emocions van lligats, no? L'altre dia sentia un psiquiatre que deia les emocions són nom a un conjunt de sensacions corporals. Bueno, doncs, poseu-li dos, cognició i emoció, poseu-li tres, cognició, emoció i corporal.
Però per integrar les experiències necessitem entendre-ho i viure-ho emocionalment i corporalment. Doncs quan tu pots fer això amb les experiències, per difícils que siguin, diguem-ne, el teu cervell s'arxiven en un calaix. Si no ho entens, no t'ho pots explicar, o emocionalment no ho pots viure, queden pendents. I llavors, cada vegada que el teu cervell viu una experiència similar a aquella, perquè hi ha una imatge que m'agrada, i és que el cervell emocional hi veu borrós. I llavors, tu has viscut una situació X, amb unes determinades condicions, que no has paït, i quan el teu cervell veu alguna cosa que li recorda allò, es reactiva, no?, aquella experiència, i llavors és quan doncs jo em poso nerviós, o em poso suar, o tinc por. I per què? Perquè en el cervell el que veu, diguem-ne, és similar. Jo quan parlo del vincle, no?, o faig servir un símil a vegades, no?, és com si el cervell emocional no t'ho portés unes ulleres amb 10 dioptries i amb això veiessis el món com el veiem tots, no?, definit. Però el cervell emocional és sense les ulleres, no?, ho veig tot borrós, i llavors doncs veig igual una persona que l'altra. I llavors l'altre em dirà, bueno, però aquest no és aquell, ja, però el meu cervell emocional és el mateix, no? I llavors, doncs una mica això que explico ara del viure-les cognitivament i emocionalment. I llavors tanques l'experiència i no és reactiva, perquè està resolta. Si no la tanques, cada vegada que vius una experiència similar, es reactiva alguna cosa que no has patit. Dona temps per fer preguntes i aclarir dubtes. Evita donar informació dolorosa, a vegades hi ha informació que no aporta res, que no aporta res. Però el Bookman, per exemple, si segurament coneixereu, no?, aquest autor, ell parla de la informació a demanda. No? Jo informo, llavors l'altre té uns dubtes, me'ls pregunta, llavors jo contesto el que em pregunta. No li dono més informació, però li vaig contestant el que ell em diu. La pregunta és, no, com deia aquell altre autor, no? és el punt de partida, però també és el límit. Em pregunta una cosa, li contesto això, no li dic més coses. Perquè això a l'altre també l'ajuda a tenir seguretat. No? Jo pregunto una cosa i em diuen això, no em diu més coses que em fan més mal o que no les puc fer o que no estic preparat per sentir. És a dir, jo pregunto això i agraeixo que em contestin això. I en cas de mort permet veure el cos de la persona. Amb dol, sabem que no veure el cos de la persona que mor és un factor de risc, un dol complicat, no? Perquè el cervell l'ajuda a veure la persona que mor. No? És una manera evident de fer-se la idea que aquella persona ha mort. No? Si no la veus, costa molt més de pair. Llavors, això ajuda a que s'elabori, l'experiència. I l'últim punt, atendre reaccions. Actua amb empatia, atendre reaccions. I ara jo us pregunto no, us llegeixo. Com anem de temps, a veure? Hosti, passa el temps de pressa. Jo us llegeixo un cas. I al final us preguntaré si vosaltres us passés això, si vosaltres fóssiu... És a dir, us llegiré un cas que hi ha 11 respostes. Doncs el que us pregunto és, si a vosaltres fóssiu el que sent aquestes 11 respostes, al final dieu-me quina és la que us agradaria més que us donessin, la resposta que us donessin. Diu, tens un pare de la família que té un fill malalt de fa anys i et diu, estic fart de viure tot això. Vosaltres sou els que dieu això. Estic fart de viure tot això. I ara ja us llegiré 11 respostes. La primera diu, és que s'ho pren molt a pit tot això a vostè. La segona diu, escolti, tampoc n'hi ha per tant. Li podria explicar molts casos molt pitjors que els seus. La tercera diu, em sembla que de seguida acaba la corda vostè. La quarta resposta diu, fart, aquesta seria la paraula, no seria cansat? La malaltia del pacient, posa-li la que vulguis. No, perquè per un pare era millor si part de que tingui mocs. Sí. Vaig amb una cadira de rodes, no? Si part de... Imagina't, deixem-ho obert.
Després recuperaré el comentari que em fas. 5. 5. Jo també vaig acabar molt fart quan el meu fill, que ara té 16 anys, va tenir... 6. Faci esport. Surti a córrer un parell de cops a la setmana. Li anirà molt bé, ja ho veurà. 7. Tranquil, home, tranquil. 8. Pensi que actualment la medicina avança a passos de gegant. 9. El que el Bookman en diu silenci atent. Què vol dir? No diu res, però estàs allà. 10. Què vol dir quan diu fart? I 11. Ja, és que això que està vivint des de fa tant de temps ha de ser molt difícil. Quan vaig escriure aquest cas no pensàvem que tingués mocs. No vaig concretar, però... N'he llegit 11. Em podeu dir quina és la que us agradaria que us diguessin a vosaltres? La 11. La 11. 9, 10, 11. Una barreja 9, 10, 11? 9? 9? 9, 10 i 11. Vale. Llavors, què vol dir això? Això vol dir que, aquí teniu una diapositiva que jo la vaig fer arrel de fer molts cursos i demanar a la gent molts casos com aquest i anar puntuant i anar fent promitjos i al final sempre sortia el mateix. Ara ja no ho faig perquè sempre surt el mateix. És a dir, però algú pot pensar, potser ara estan aquí, home, això que dius, això és lògic, això? No, no és lògic. He fet molts cursos a molts hospitals, he parlat amb molta gent i hi ha gent que t'explica coses que dius, no pot ser. O sigui, no pot ser, no pot ser que una mare que té 3 fills i un té paràlisi cerebral, algú li digui, un professional li digui, pensi una cosa, és com si hagués fet 3 panets i un se li hagués cremat. O sigui, no, no pot ser, no li pots dir a una mare, si el cerebro es una uva, su hija tiene una pasa, a una mare que té un fill amb paràlisi cerebral. Doncs això són casos reals, per tant, ja no m'ho sembla que això que dic és molt lògic, perquè el dia a dia hi ha gent que diu coses que dius, ostres, com pot dir això? Vale? Llavors, què diuen aquí? Aquí diu, quan l'altre expressa una emoció intensa, primeres intervencions que a l'esquerra, i jo d'això en dic escolta de traïció. I què hi ha aquí? Aquí hi ha culpabilitzar, home, ja hauria de saber això, home, s'hauria d'haver preparat, home, que culpabilitzar, jutjar, home, això és culpa seva, això no ho ha, o no ho ha, s'equivoca pensant això, això és d'entrar els diners, dubtar, qüestionar, vol dir, estàs segur? Vol dir que no és hora de deixar-lo marxar? Fer broma? Minimitzar? Bé, bueno, home, no n'hi ha per tant, no, no passa res. Això ho diem, la gent. O determinada comunicació no verbal. Això fa ràbia. I això, el que està vivint l'emoció, qualsevol d'aquestes respostes que jo he dit ara, què li provoca? Fa ràbia, això. I això provoca una interrupció del contacte intern. Quan tu dius, jo estic fart de viure això, estàs posant paraules a un sentiment que tu tens. I quan l'altre diu, home, no n'hi ha per tant, total són mocs. Bueno, o sigui, des del teu marc de referència fas un judici, però l'altre t'està expressant una emoció. Llavors, aquestes interrupcions no ajuden. Llavors, quan l'entorn o els professionals fem això, doncs no ajudem a la gent que elabori les seves emocions. Respostes que jo en dic, escolta de bones intencions. Què vol dir això? Mireu, això vol dir, si el de l'esquerra fu i el de la dreta fa, el del mig ni fu ni fa. Què vol dir això? Que deixa la gent més o menys igual. És a dir, quan la gent et valora, a el que hem dit fins ara li posa un 0 i a el que direm ara li posa un 4, un 5 i un 6. I aquí què diu? Aquí diu, aquí hi ha l'egotisme, i això és un error meu, l'egotisme no va aquí. L'egotisme el vaig posar aquí, però amb els anys el vaig canviar de forma i va a l'esquerra. L'egotisme és una resposta fatal. Què és l'egotisme? És la mania de parlar d'un mateix. Tu dius, jo tinc dues filles, aquí molts tindreu fills, i el company et diu, ostres, el meu fill d'adolescent està fatal. I automàticament què fas tu? Ui, el meu.
ahir va sortir i deixes, interromps l'altre i vas allà amb la teva història. Això és l'egotisme, això ho fem. Quan la gent tenim coses que no les tenim tancades, tenim necessitat d'abordar l'altre amb les nostres històries. Donar consells, les tres intervencions que van aquí són donar consells, intentar tranquil·litzar i intentar animar. Bé, no, escolti, la medicina avança molt de pressa. Això és un intent de treure l'altre de l'emoció a la que està. Si l'altre t'està dient que està fart, que està trist, que està enrabiat, i tu li dius que el que ha de fer és animar-se. No. Intentar tranquil·litzar. Bé, home, tranquil. Això és justament el contrari del que necessitem les persones. És a dir, aquestes tres intervencions, cap et deixa en contacte amb el que tu sents. Ni intentar animar, ni intentar tranquil·litzar, ni donar un consell. Jo no t'estic demanant un consell. Jo no t'estic demanant ajuda. Jo t'estic expressant una sensació, una emoció, una dificultat que tinc. I el que necessito no és que tu m'ho solucionis. El que necessito és que tu em deixis que davant teu jo faci, estigui en contacte amb això. Perquè això és el que a mi m'ajuda a elaborar l'emoció. Un dia vaig convocar uns quants pares que havien tingut situacions molt difícils i els vaig dir, escolteu-me, què us agradaria dir-los als professionals que us han atès? I una mare va dir una frase que em va agradar molt. Va dir, diu, que em deixin plorar la consulta. És a casa que he de ser forta. Perquè quan ploro la consulta em diuen, no plori, dona, no plori. I el que necessito és plorar. O un dia una mare em deia, jo ploro la dutxa i surto de casa plorada. Però ploro la dutxa perquè si plores a fora la gent et para. I el que necessitem és poder expressar. O sigui, el cicle natural de les emocions és, l'emoció s'activa i el que necessito és expressar-la. Llavors, quan això ho fem en relació, què necessito? Que l'altre em deixi estar en contacte amb això. I que no s'espanti, que quan jo plori, no s'espanti i no em digui que no plori. És a dir, si ploro, deixem que plori. Si no ploro, deixem que no plori. No em diguis que plori si no ploro i no em diguis que plori si no ploro. No m'atabalis. Deixa'm que expressi l'emoció. I aquí a la dreta hi ha l'escolta empàtica, que és legitimar l'emoció. Que això no... És a dir, quan diem l'empatia, què és? La capacitat de saber el que sent l'altre. Bé, jo estic dient una mica més. Estic dient, no només això. És saber què sent l'altre i fer una intervenció que ajudi a l'altre a mantenir-se en contacte amb allò que està sentint. Perquè quan fa això, l'altre el que fa és elaborar la seva emoció i recuperar la desactivació total. Clar, si estem parlant de males notícies, això és molt difícil, però com a mínim ho fas una mica. Entesos? I com es legitima? Doncs mira, has de fer poques coses. Com es legitima? Doncs estan allà, comunicació no verbal, estan allà, deixant que la gent parli, deixant que la gent acabin de parlar, hi ha gent que no acaba i se'ls haurà de tallar, d'acord? Sí. Deixant que la gent expressi, tot això és manera de legitimar. I la gent agraeix, per què? Perquè pot estar en contacte amb el que sent i això els ajuda a completar el cicle natural de les emocions. Aquí us he posat una petita esquema, no? L'escolta de traïció em posa pitjor de com estava, l'escolta de bones intencions em deixa més o menys igual i l'escolta empàtica és la que m'ajuda a que això baixi. Com, quan la gent està emocionada, primera intervenció, estic allà, comunicació no verbal, deixo expressar l'emoció, estan enfadats i ho expressen amb el to de veu i raonablement enfadats. No m'estan agredint, però mostren enfado. Va, no li intento calmar, li dic, esclar que està enfadat, és que això que li ha passat, si fa molta ràbia o no? una intervenció empàtica que l'ajudi, sí. No he de treure-li la ràbia, l'he d'acompanyar amb la seva ràbia. Deixar parlar, deixar acabar de parlar i el silenci atent. Uns quants de vosaltres, quan he llegit el cas, m'heu dit, el silenci atent. Si el silenci atent t'ajuda a fer contacte intern. Però mentrestant, no miro la pantalla de l'ordinador, estic amb aquella persona i això l'ajuda. I després què? Perquè a vegades has de tancar. Bé, doncs jo allà què hi poso? Expressar impacte i oferir suport. Són dues maneres que venen una mica després, que em sembla que són dues bones maneres de tancar. Què vol dir expressar impacte? Doncs alguna cosa així com, no sé què dir-li, és molt dur això que està passant,
o no sé què dir-li és una bona manera, no? És que no sé, no tinc res a dir, no sé què dir, vale? Doncs no digues res, però estigues allà o li pots dir, ostres, noia, no tinc paraules, no m'agradaria poder-te ajudar, però... I l'altre què sent? L'altre sent que l'experiència emocional que ell té té impacte en l'altre. I això, hi ha un autor que es diu Richard Erskine, que diu, les persones, els humans, tenim al llarg de tota la vida necessitats relacionals. I una de les necessitats relacionals que el Richard Erskine identifica és la necessitat del que em passa a mi que afecti a l'altre. La necessitat de que l'altre m'expressi l'impacte. Llavors, quan a mi em passa alguna cosa i el meu amic em diu, ostres, Oriol, quina putada. Doncs a mi això em reconforta, perquè sí, és veritat, m'està posant paraules el que jo sento. No? Llavors, quan tu dius, ostres, no sé què dir-li, em sap greu això que li ha passat, o un dol, o... doncs em sembla que és una bona intervenció. Ara algú deu estar pensant, perquè sempre és un debat que surt, i bueno, llavors, si jo com a professional m'emociono, què? Sí o no? Jo crec, si tu cada dia t'emociones, tens un problema i has de solucionar-ho, però em sembla que hi poden haver situacions que t'afecten i que emocionalment et toquin. I això, i em sembla que, i a més, hi ha pacients que els han vist, doncs, el professional que estigui afectat emocionalment, i això amb ell els ha reconfortat molt, no? Perquè és una manera de veure que la història que estan passant ells a l'altre també els afecta. Vull dir que la idea aquesta del professional que no, no, que es blinda i que no es mostra, doncs a mi em sembla que no és, que és equivocada, no? Que hi poden haver situacions que ens toquin, no? A vegades en pediatria, no? Potser especialment, poden haver situacions que et toquen de prop perquè et recorden els teus propis fills o no sé el que sigui, no? Llavors em sembla que és bo també, no? Que això pugui passar. Aquí us he posat quatre coses de l'ansietat relacional. El Richard Erskine diu, això té a veure amb la vinculació, les criatures que no tenen les seves ansietats relacionals ben ateses, la no atenció de les ansietats relacionals genera malestar, irritabilitat, nerviosisme. És a dir, quan tu relacionalment estàs ben atès, i això té molt a veure amb la vinculació, emocionalment estàs millor. I em sembla interessant aquesta idea de les necessitats relacionals. Vale. I llavors, bueno, més enllà de la IE, però alguna d'aquestes coses ja us les he dit, que és això, les emocions, estats emocionals, aquesta idea tan important que he comentat al començament, els indicadors de salut emocional, respostes proporcionades, les respostes desproporcionades indiquen, doncs, que hi ha alguna cosa que he de gestionar que no tinc ben, que no he gestionat bé abans. Sí, bueno, ja està tot dit. I aquesta última idea important, i és, si mi, com a professional, em costa estar al costat empàticament d'algú que expressa ràbia, o que expressa dolor, o que expressa... Si a mi em costa això, doncs això, per emocionalment ser un professional, diguem-ne, amb intel·ligència emocional, t'hauries de treballar això. Perquè, per dir un exemple, jo vaig tenir una pèrdua fa molts anys i no em vaig poder permetre el deixar-me anar. Vaig tenir d'aguantar i ser fort. Llavors, totes les mostres de feblesa, de vulnerabilitat, de feblesa, de dolor, això jo ho porto malament. I llavors, quan jo tinc allà la consulta, algú que se'm posa a plorar i que jo això m'activa, doncs tu no podràs estar al costat d'algú que es mostra vulnerable. I llavors, per ser un professional, diguem-ne, de 360 graus emocionalment, que et puguis acompanyar el que està enrabiat, el que està trist, el que està bé, doncs això tu has d'atendre, no?, aquestes emocions que apareixen, que no sabem per què, però és que hi ha alguna història que està pendent de resoldre. I això ens faria, si fem això, que és estendre les nostres emocions, emocionalment serem més competents. I aquesta és una mica el que jo havia triat, que em semblava que us podia interessar i que us podia ajudar una mica, quatre idees, no?, d'intel·ligència emocional. No sé si hi ha alguna cosa que vulgueu comentar o alguna... comentari, alguna pregunta, alguna cosa. Aquests temes no s'acaben. No s'acaben. I a més, estem en una època que d'això ara en parla tothom. Hi ha gent que en sap molt,
i diu coses molt acertades i hi ha algú que no diu coses tan acertades, però en fi, com en tot segurament. Doncs no sé si hi ha algun comentari que vulgueu fer, alguna coseta. No, però jo fa molts anys vaig fer un curs aquí a Lleida de com donar males notícies a la Facultat de Medicina i es van apuntar molts pocs metges, es van apuntar sobretot estudiants. Però sí, és veritat, això no s'ensenya i s'hauria d'ensenyar això. S'hauria d'ensenyar. També hi ha gent que ho fa molt bé. Jo amb això us defenso, perquè a vegades hi ha infermeres o hi ha gent que diu que ho fan molt malament. I dic, bueno, hi ha gent que ho fa malament i hi ha molta gent que ho fa molt bé. Hi ha molta gent que ho fa molt bé. Hi ha gent que t'explica històries que dius, ostres, quin professional, que bé que ho va fer. No? Hi ha gent amb molta sensibilitat que ho fa molt bé. Vull dir que hi ha de tot, també. Vale. Hi ha autors que parlen de la pantalla emocional. Sí, hi ha gent que té excés d'empatia, no? I que llavors s'emporta les coses. Jo, per l'experiència que jo tinc, és que amb el temps la gent, bueno, s'ho ha dit de tot, no? Però més aviat més gent que no, que d'altre m'ha dit. Al començament em passava més i amb el temps això em passa menys, no? M'he com acostumat. I és lògic, també. Sí. Volies dir una cosa, també. Moltes gràcies, perquè de la Neus, doncs, són coses que no ho treballem. Pensem que hi ha molt... hem de tenir molts continguts, molt desàptics, però no parlem de desàptics. No? Una reflexió, algú va dir, em va agradar la frase, no? Que l'èxit de la vida no és econòmic ni professional, sinó el que realment l'èxit de la vida és el que té l'èxit. I la veritat és que crec que és veritat, no? Però que hi ha una, realment hi ha una dificultat, no estrictament amb el tema de metge pacient, que és el de pediatre en relació a les famílies, sinó que l'estructura actual d'exercici, el que moltes vegades genera dificultats de com metabolitzes les emocions pel mateix sistema de treball que tens, pels companys que potser que trobes, o bé perquè el fet que puguis a molts trens, com més o menys deia la Neus, és a dir, que cada família que entra amb la qual t'impliques, mínimament un no, és un tren en el que puges. Sí. Quan ja portes pujant a 20 trens en un matí, ja no saps quin tren estàs i quin és el teu, no? Sí. Llavors, és un pèl complicat, no? Mirar de quina manera tu pots fer aquest exercici que en aquest moment estem fent, no? De reflexió, d'entendre realment quina és la realitat, si és que vols tindre un mínim de qualitat vital, sabent que l'emoció és la que et mani, des de sota, amb aquesta realitat que ens fa que viu. Llavors, no és tant demanar una recepta, sinó fer una mena de reflexió de quina manera un, que sí que amb el temps aprens a no implicar-te tant a nivell de les famílies, i a ser més silenciós i a no callar tant. Però de vegades costa. Una persona que va viure malament la posició que se li va donar i va entrar al cap dels visites insultant-te de qualsevol manera del món. No? I clar, ara estava mirant de quina manera una d'actuar davant d'una reacció de l'Ambiental. Sí. I dic, home, sí, tan malament no ho vas fer. Ara és que t'havies de fer alguna altra banda. Però estic una mica amb la Neus, que fa uns anys actuava d'una altra manera. Era molt més d'acció-reacció. Vale. Jo crec que el tipus de professió que en aquest moment estem realment està posant molt en perill en aquesta situació. O sigui, que l'exercici professional de tots els trens en què pugem està posant en perill l'estat emocional dels professionals que treballen. Maria Hospitalària, no? Sí, sí. Llavors, no sé quina reflexió es pot fer respecte a quina actitud és global, sabien que les coses no aniran millor, que l'exercici no anirà millor. No sé si m'expliques. Sí, sí, sí. Sabent que hi ha hagut realment aportacions importants en aquesta zona respecte al tema de les males notícies, com encara les males notícies, no dels pacients, sinó de la realitat que ens toca viure i dels missatges que ens estan venint de la gent que viu en la ciutat de Mont.
un vaixell d'un capomba. I ens estimbarem, haurem de baixar d'un vaixell uns quants. Sí. Perdó, que sigui tan llarg, però les emocions no es poden... Clar, clar, l'oxímoron, el que dèiem. Mira, amb això, o sigui, què veiem? O sigui, mira, la gent fem el que podem. La gent fem el que podem. Però el que veiem que no va bé és... Jo estic malament, o estic amoïnat per el que passa, per el que sento, i el que faig és distreure'm. Llavors, si sistemàticament el que fas és distreure't, no tens el que et passa. Llavors, el que et passa queda allà pendent. Llavors, t'has d'anar distraient sempre. No? Llavors, això no ajuda. No, jo puc fer una altra cosa, que no és distreure'm. Jo veig que estic nerviós i el que faig és vaig a fer ioga cada dimarts. O vaig a... I el que faig és, sí que l'atenció la trec d'alguna manera, però hi ha gent que li va molt bé això, eh? Però una cosa que el Bookman diu molt senzilla és, escolta, si hi ha una situació que et desborda, busca algun company i parlen. I això jo ho trobo genial, perquè el que ens va més bé per la gestió de les emocions no és distreure't. O sigui, distreure't, el que fa és desconnectar-te l'emoció, però no la desactives. I això és important, aquesta idea. Llavors, què és el que m'ajuda? Fer contacte amb el que m'està passant i elaborar-ho. I això ho faré millor, segurament, amb un altre. I llavors, doncs, trobar-me els temps o les estones, o escriure, hi ha gent que escriu. Jo m'he trobat a vegades gent que diu, no, jo arribo a casa i a vegades escric. És a dir, és posar paraules allò que t'està passant per dintre. Però també és veritat que quan anem de pressa, hi ha molta feina, això que dius, els 20 trens diaris, és més difícil de gestionar això. O sigui, això es fa més bé amb temps, no? Les emocions volen una mica de temps. I llavors jo no tinc una recepta màgica per dir, no, no, jo no ho tinc això. Però llibres al mercat que donen receptes màgiques els trobaràs a patades. Però jo crec que sent realista... O sigui, però sí que desconnectar va bé. Sí, va bé perquè desconnectes, però l'emoció no la resols. I llavors, en tot cas, si ho fas, has de saber el que fas, quin cost té. Sí que estic millor, oi que estàs més bé? Sí, estic més bé perquè he desconnectat. Però el que jo tenia dintre no ho he resolt. Perquè cada vegada que hi penso, torno a estar malament. Doncs el que hauries de fer seria connectar amb això i mirar d'elaborar-ho i a vegades no cal fer res de l'altre món, però el fet de parlar-ne amb algú que tingui empatia, això m'ajuda. Jo no... Dreceres, jo no en conec. N'hi ha, però n'hi ha. Vull dir que se n'expliquen, però són dreceres de desconnexió. I amb la gestió de les emocions podem fer una llista d'estratègies. Molt bé, però llavors hem de fer dues columnes. Això que tu fas et connecta o et desconnecta? Tot el que desconnecta, si només fas estratègies de desconnexió, no resol res. No resol res. Però estaràs més bé, sí, però hauràs de fer-ho contínuament, perquè quan deixes de fer-ho, tornes a sentir el mateix que hi havia, perquè no has desactivat res. Em seguiu, no? El que explico. Però bé, bueno, està... Jo també he sigut llarg amb la resposta. Anem entrenant, anem prestant coneixements, anem aprenent dia a dia, quan això és una realitat del dia a dia, que cada dia doncs, veiem tants pacients i ens hem de trobar amb les emocions de cada família viu les malalties de la seva manera i s'ajunten amb altres problemes que té. No afrontem això, o sigui, no tenim ni cap preparació universitària ni fem reunions als equips de treball per parlar. Clar. Ho tenim absolutament descuidat. Llavors, clar, és molt difícil anar aprenent sobre la marxa, per això tardem tant i necessitem sobre l'experiència anar modificant conductes, que és una de les maneres de l'experiència experiència i d'aprendre, però potser el plantejament hauria de ser que dins de l'aprenentatge dels equips de treball potser ens hauríem de plantejar de parlar d'aquests temes, no? Jo crec que això que dius segurament serà cert en la vostra professió, però jo et podria explicar en molts altres àmbits que tampoc s'aborda això. Perquè la gent, hi ha gent que diu que la mort és un tabú, però jo crec que també el malestar emocional, d'alguna manera també, no? Quan estàs malament o no, hi ha qui això, no en parlem, ho evites. I jo crec que hem de sortir de l'armari en aquest sentit, no? I poder-ne parlar. I això, o sigui, si, no? Ara fent una imatge que si tots fóssim capaços de... Quan l'altre m'expressa, ostres, mira, això m'ha afectat, he estat malament, no? D'estar allà al costat,
Ostres, potser també tots plegats estaríem millor, no? Perquè la sensació de dir, ostres, ara m'ha afectat aquesta visita que he tingut o el que em va passar ahir o... I ostres, això ens ajudaria, perquè seria la sensació de dir, puc posar paraules i no em diran que no n'hi ha per tant o que sóc. Això m'ajudaria. Vull dir que jo crec que en aquest àmbit el vostre sí, però diria que en general, jo crec que això és així, en general. Els psicòlegs poder ser una mica raros, perquè jo estic a vegades en àmbits que això, com que ja ho, no, i segons com ja t'ho permets, no? Però en general jo diria que això no és lo, és lo normal, és això que tu expliques. Els grups Balin. Em sona això, però m'has de recordar el que és, perquè ara mateix no ho recordo. Les emocions que els generaven els casos que tenen. Val, sí. Sí, però això és com el... Sí, però això... Sí. Sí. Sí, però això és com el, per exemple, això també la policia o els bombers també fan aquests, a vegades aquests grups, i a vegades no cal que hi hagi un psicòleg, sinó entre ells ja tenen una dinàmica i ajuda, és a dir, tu saps que tens un espai que podràs posar paraules, doncs, aquell accident que has anat a atendre i que t'ha afectat, i això, sí, a mi em sembla que aquesta és una bona iniciativa. La gent que està a paliatius, per exemple, jo crec que és un cas especial, perquè això ho tindran molt elaborat, i segurament o ja ho tindran o de manera natural l'entorn ja propicia, no?, que la gent pugui obrir-se més, perquè això ho han de tenir molt en compte, el tipus d'intervenció que fan. Però jo crec que és general. I això dels... Vull dir, no conec cap cas concret, vull dir, no t'ho puc valorar. No ho sé. Sí, jo no he parlat mai amb ningú que hi hagi estat. No sé si es fa gaire, no tinc la, tinc la impressió que... Sí, sí, jo crec que ara això ha passat una miqueta. Sí, sí. El que no... Sí. Del burnout. Sí. Sí, però el que també veig, jo ara diguem més general, és que els llibres d'autoajuda i de... Escolta'm, es venen com a xorros. Vull dir que ara jo he començat a fer, justament vaig començar aquest dimarts, fer uns cursos oberts, que en dic de gestió de les emocions, cursos curtets i ostres, i Déu-n'hi-do la gent que... Vull dir que tinc la impressió que hi ha molta necessitat de tractar això, perquè és un tema que queda una mica apartat. No? Llavors cadascú s'ho apanya com pot i jo crec que les emocions les gestionem molt millor en contacte amb un altre. No? Som relacionals i això ens ajuda molt. Quan tu pots compartir amb un altre, jo crec que això és molt guaridor i molt, molt, molt sanador. No? Gestionar-ho sol és més difícil. Que facis una reunió especial de sinó que tinguis alguns confiança de dir, pues, acabem la jornada no m'ha passat això, no m'ha passat allò, jo crec que és molt al tu i el coneix. Sí. I després saps tu que et passa una cosa més grossa, però vas a comentar una mare i una cridar i se m'ha enfadat. Però després el dia que et dius, ostres, aquest nen té una leucèmia i no sé si li he dit bé o no li he dit bé. I que si tens bon fill i no el contants i la confiança d'anar comentant les coses, jo crec que això és el millor. Sí, de manera natural que generin el mateix grup de treball de manera... Sí, això és el que hauria de ser, no? Sí.
Sí. Pam, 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 pam. Acabes y, ostres. Sí. O sigui, el temps amb el que vivim ara no ens ajuda a gestionar bé les emocions, perquè anem de pressa. I les emocions necessiten temps per sortir. Per això estar hiperactiu t'ajuda a desconnectar. No? Hi ha gent que està malament i no para de fer coses, això l'ajuda. Perquè quan paren, apareix el que hi ha. I llavors un ritme més sossegat ens ajuda, però ens ajudaria a tots, però anem tots una mica així. I això ja és... Sí. Emocionalmente, pero supongo que ahí eso no sube el índex de calidad del hospital, no sube ya claro, el, claro. En la boca de los hospitales. Yo no puedo tener 25 personas con cáncer a un matí. Sí, pero yo estoy de acuerdo con lo que dices, pero también voy a decir un par de cosas más. Una, també pots estar molta estona fent-ho malament, no? És a dir, també pots... Si no tens estona, no pots ni fer-ho malament. Exacte. Però... Però, això que ara diguem serà com bonic, no? Però també, si tens poc temps, sempre pots trobar la forma de dir, escolti, m'agradaria poder estar amb vostè més temps, perquè, ostres... M'agradaria poder compartir, o poder, però escolti'm, tinc més... I a vegades aquest petit justificació, l'altre com a mínim diu, bueno, aquest se n'ha enterat de com estic i com a mínim expressa, o sigui, veu que jo necessitaria ara poder-li parlar, no? I a vegades de fer aquest comentari o no fer-lo, hi ha una diferència. Sí, en poc temps costa fer-ho, no ho pots fer molt bé. No. Sí. Clar, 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 clar. Sí, però mira, també podem fer una cosa, que és plantejar-nos un objectiu de mínims, que és no fer mal. O sigui, quan aquell em diu, hòstia, leucèmia, no li diguis, ah, hay que joderse. No, això no li pots dir. O sigui, llavors, fem una cosa, és a dir, com a mínim, no diguis tot el de l'esquerra. No ho diguis. O sigui, si dubtes, bueno, si dubtes, tens poc temps, bueno, doncs mínim no facis mal. Limita't a informar i prou. I llavors, escolta'm, ja anirà al psicòleg o ja anirà, ja buscarà ajuda. Però com a mínim, perquè hi ha gent que diu, hòstia, és que el que em va dir em va quedar gravat aquí per sempre, perquè és que a vegades hi ha frases que dius, i allò no porta res, allò no calia dir-ho. Allò no... I allò va ocupar temps, no? Vull dir que com a mínim, objectiu de mínims, no fem mal. I això què vol dir? Que passarà el temps i t'oblidaran. Si t'obliden, bona senyal. Perquè si ho fas molt malament, no t'oblidaran. Però si ho fas molt bé, tampoc t'oblidaran. Però objectiu de mínims, que t'oblidin perquè ho he fet neutre. Bueno, és un objectiu pobre, però si hi ha poc temps, ens hem d'ajustar una mica. Sí, sí, sí. No totes les visites sense fer aquesta atenció tan doncs, hi ha moltes que no. Jo, si en tens una, val la pena que aquell dia te treguis un quart d'hora amb aquella. Sí, sí. Facis més lo de tal. Sí. Sí. Sí, i també tenir clar el límit, no? És a dir, l'atenció psicològica ja la fem els psicòlegs i... I llavors, com allà, com a mínim, no fer mal. Jo informo, tinc una mica de sensibilitat, una mica de tacte, però també m'he d'ajustar els temps i els minuts que tinc. I ens hem de trobar el punt mig, no? Sí.
tot pots, que si entendeix, no? Però és molt difícil informar tothom. Jo és que me dedico també a donar bastantes males notícies, no? Cada dia és molt difícil. És molt difícil també. Cada persona també viu les emocions, com viu clar. La informació, com... Però fixi's en el que deia ara, o sigui, l'empatia, o sigui, empatia no vol dir anar a les emocions, no, no, si jo tinc algú que quan jo li dic allò es queda fred, seria molt mala empatia, o sigui, no seria empatia dir-li, escolti, està patint molt, no? No, o sigui, l'empatia és, si l'altre s'emociona, jo era al seu costat, i si l'altre no, està jo allà també, entens? O sigui, és... Està al costat de l'altre, estigui o no estigui. La gent evitativa, doncs no, potser no s'emocionaran. O si mostro impacte, l'altre això el molestarà, perquè el que l'altre fa és aguantar-se. Doncs el que faig jo és estar en aquest ball, perquè és el que ell m'està mostrant. I llavors és ajustar-ho a l'altre. No necessàriament anar a lo emocional, depèn on estigui l'altre. Saber que els protagonistes de vegades no són tant la família, que poden dir els seus problemes de vegades molt recurrent, però en canvi mirar de millorar emocionalment. I el nen ho podem ajudar fent les coses de vegades, millorant la seva autoestima, de vegades amb petites coses que són absolutament diàries, que molt diferents, no? Però vull dir que, de dir, escolta, deixar-li triar l'orella amb la qual comencem moltes coses, només coses com aquestes, no? Vull dir, quina orella vols que et mire primer, no? O sigui, fer-lo protagonista és el que està fent, perquè realment és el protagonista que ens dona. Vale. No? Vull dir, el bastonet, què vols que et dibuixi el bastonet, si se l'ha guanyat? Si no se l'ha guanyat, no se li dona, no? O dius, bon dia, Joan, no? I si no t'ho diu, Joan, no? Ensenya'ls a dir bon dia, és que a lo millor és que no hem d'arreglar el sistema, sinó que hem de fer sí. Més educat. Sí, vale. No? I, això ja no és mínim, és màxim, diu. És màxim, s'ha de fer. No, però és molt feo, és que sempre que digues, sí que no, ja sé que ara és aquí, però d'aquestes coses jo crec que a vegades també li aprofitava la feina. I una cosa que vaig sentir del doctor Vinyas en una sessió d'aquesta humanitació, ens queixem sempre de la pantalla, no? Estem mirant més la pantalla que una, i alguna mare m'ho havia dit, no? Des d'aquell dia jo ho he canviat, això, no? Està mirant més temps la pantalla que la cara, no estem lluny. I ell va dir una cosa important, no tinguem la pantalla d'enemic, girem la pantalla, els nostres ordinadors permeten ser girats. I al moment que consultem una determinada cosa, les radiografies que fan a l'Arnau la gent no la veu. No tots, però d'acord, hi ha gent que no... Perdona, sí, no? Perdona, però no costa res en un moment determinat girar una mica la pantalla i fer-los participant del que... Jo crec que hem de saber ser proactius i anar buscant. Ser proactivitat, hi ha gent que mulla, que no s'ha de però... Val la pena, doncs, mirar d'aprofitar-la, en el sentit que, oi, sentim-nos protagonistes d'aquell acte tan simple i tan curtet que tinc. No? Però el podem enriquir perquè, d'aquesta manera, la rialla que li fem al nen ens enriqueix a nosaltres. Vale, bueno, trobar... Una mica per aquí, perquè és que si no... Oi, quina feina, quina feina. Clar. No, no, no. El somriure que no es dona és perd. Per qui el rep i per qui el doni. Llavors em sembla que això és important que el... Vale. Bueno, seria... Sí, no, no, seria aquests detalls a un altre nivell també, no?, de jugar amb les emocions. Però...